Ja estem a l'equador del juliol jove i això ens pot posar tristos i tristes. Però avui us explicaré les activitats d'aquesta setmana movent una mica el cul. Seguiu-me! Flor de primavera. Dilluns hi ha hagut una sortida amb caiac. I ara a la tarda, a les 6 de la tarda, no sé quan veureu això, però hi ha un taller de show cooking portat per Pessics Pastisseria. Com? Un altre tas de cerveses? Doncs això, dimarts un altre tas de cerveses, o de Fanta de cereals, com ho vulguis dir. Dimecres esteu tots i totes convidades al que serà la gincama nocturna d'aquest any. La veritat, no sé per què es diu gincama nocturna si és a les 7 de la tarda, però que serà molt guai, serà molt top, us espero allà. Dijous, a les 6 de la tarda, hi ha una xerrada de sexualitat. I a les 7 de la tarda hi ha un joc de rol online, que no sé quin joc és, però que segurament el canal us informarà més endavant de quin joc és. Llavors, divendres, a les 7 de la tarda us espero a l'Amagatall. Heu de venir amb el mitjó tibat perquè el senyor Broca i els seus ens diran si s'ha menjat el bocata o no. Darrere la biblioteca, a les 7, Hip Hop Fest, batalles de gallos. Ho podeu seguir online, també. I llavors a la nit, torneig de FIFA, no us ho perdeu. Menja't el bocata.